Bueno, molt bona vesprada, moltíssimes gràcies per haver vingut i per compartir amb mi esta velada. Bueno, hi ha aquestes xiques que estaven així dins. De normal, aquestes converses les fèiem gairebé en la intimitat. Pues estaven la gent que gravava i poques persones més, l'equip, i la gent que passava pel carrer, perquè moltes d'aquestes entrevistes les hem fet en el carrer. Però segur que amb la relació bona no, boníssima que tinc amb tu, hem compartit moltes converses en Madrid i moltes cerveses en Madrid. Avui és com si estiguem fent-nos una cervesa en el bar Manolo. Però m'has donat aigua. Bueno, la cervesa ve després, la cervesa ve després. O en el barril de les Cortes, i moltes gràcies per passar amb mi este ratet. Loreto, per qui no la conega, és molt en la tele, a part d'una gran amiga meua, és una periodista molt reconeguda i està especialitzada en tribunals. De fet, gran part de la seva feina li veureu sempre cròniques de tribunal. Veu a totes les figures que passen per la ciutat de la justícia i els coneix a tot. I això li ha permès treballar en diferents redaccions diverses, cada una d'un pare, d'una mare. Per exemple, demà se'n va a la Sexta, però va treballar en OK Diario i ara està en la redacció de El Plural. Loreto, per què és tan important que els mitjans miren en lupa els polítics? Pues, mira, jo no sé si jo soc una, com a bona periodista o mala periodista, o periodista i punt, soc una fanàtica de les pel·lícules sobre periodisme, que li vaig a fer. No sé si haveu vist The Post, Los papeles del Pentágono. Jo sempre plore al final d'aquesta pel·lícula perquè encara me crec este ofici, que cada dia se'n va més a la merda, però encara me'l crec. Al final hi ha un moment en què una de les redactores que ha treballat en publicar agafa el telèfon i diu el Tribunal Supremo ha fallado, 6 votos a favor, 3 en contra. I es comença a llegir el que diu la sentència del Tribunal Suprem respecte a publicar o no publicar aquests papers. I la frase és: la prensa está para servir a los gobernados, no para servir a los gobernantes. Jo crec que aquesta frase resumís el que hauria de ser l'ofici, que ja t'he dit que jo cada dia estic més descreguda perquè cada dia me trobe... Jo soc la més crítica del món en el meu ofici, crec que n'hi ha... Hauríem d'estar col·legiats per a poder evitar que determinades persones puguen signar. O sigui, tindre un ordinador no te fa periodista i tindre un compte de Twitter menys. Però així el més tonto fa rellotges i funcionen. Entonces, qualsevol diu que és periodista, qualsevol fa periodisme. I el periodisme és una altra cosa. Entonces, jo crec que la meva base és això. Nosaltres estem per a que vosaltres sapieu el que estos senyors i senyores fan, perquè no us doneu compte de lo que costa treure determinades informacions, perquè tu, quan és algo... O sea, los políticos se filtran encima, ¿vale? O sea, tú vas al Congreso y se filtran, ellos se filtran, te cogen por los pasillos y cuenta esto y cuenta aquello, però sols volen contarte lo que ells volen que isca, però la meva feina és contar lo que ells no volen que isca. O sea, a mi m'han amenaçat, bueno, de totes les formes que vos pugueu imaginar. O sigui, de totes les formes que vos pugueu imaginar. I els polítics en Cata, lo més gros que te diuen és, oye, mira, que la echen. O sea, a mí un señor me crida por teléfono y me va a decir que a la gente se le rompen las rodillas por la calle. Y yo le iba a decir que tú y cuántos hijos de puta como tú. Ven, ¿sabes dónde trabajo? Meu crec. Esa és la part més complicada de la nostra feina, traure aquestes coses. O sigui, jo recordo quan esclatà la Gürtel, en l'any 2009, és que el PP mandava aquí i en Madrid. O sigui, traure cada informació, i a més jo treballava en La Razón. O sigui, és que era com bipolar puro i duro. Però cuidado, mai me van dir que no publicara, ojo. Però era horrorós. O sigui, presidència cridant, no sé qui cridant, tot el dia en l'espada de Damocles
del mira't hasta la última ratlleta, mira-te-ho tot, perquè com claves la pata en una sola coma, querella al cantó. Que després le guanyes, però dona igual, ja t'han fotut, abogat, no sé què, tal. Mira, és mentira, és dret de rectificació. O sea, el señor Blasco al país el va destrossar i al Levante a base no de drets de rectificació, sinó de rèplica. Es destrossava diàriament. I on està Blasco? En Picassent. Pues jo crec que al final tenien raó companys. Parlant de Picassent, en la teva experiència, tu diries que la justícia és imparcial en temes de corrupció? En general sí. Anem a veure. Això és com tot. N'hi ha jutges prevaricaors? Supos que sí. N'hi ha una cosa que la gent no sap i és que fins a l'Audiència Nacional tu aplegues per escalafó. És a dir, els jutges quan aproven l'oposició entren i n'hi ha un escalafó. I entonces tu ix una plaça i n'hi ha uns requisits i tu et pots presentar. Això no contempla ni Consell General del Poder Judicial ni Tribunal Suprem. Però, bueno, ni presidències d'audiència, presidències de TSJ i aquestes mogudes. Però normalment, anem a veure, Vicente Ríos, jutge de Marçà. Vicente Ríos porta en el juzgat d'instrucció número 15 de València, bueno, no anava en cotxe, anava en dinosaurio. O sigui, vull dir, és dels primers, és dels famosos jutges estos de districte. Imagina si porta anys allí. La jutge d'Azud, Pepa Tarodo, 3/4 de lo mismo. Crec que aprovan el 84, tio, que jo anava a Parbolitos. I ahí està la tia en el mateix juzgat d'instrucció que no la treu ni en aigua calenta. Després te trobes casos en l'Audiència Nacional que, pues, bueno, n'hi ha voltes que jo he escoltat a Pablo Iglesias o he escoltat a Monedero dir determinades coses del jutge Manuel García Castellón i jo n'hi ha voltes que llegir les resolucions i, ostres, crec que tenen raó. De fet, no sé si conegueu en el plural.com, que és on jo treballo, tenim una cosa que es diu Genoveses. Jo vos convine que entreu. Jo entre. Genoveses li ha fet cada tratge que riete de los de Paco Camps. O sea, cada 2 per 3 li està fent tratges a Manuel García Castellón. O sea, n'hi ha jutges que són molt conservadors i que fan resolucions que a voltes dius, ostres, però en línies generals, de veritat, la justícia funciona. Lo que passa que és lenta. Però això és culpa de vosaltres. Bueno, deus més que altres, Deus més que altres. Jo no voté pressupostos generals de l'Estat. Vale. Tu sí. Bé. Bueno, d'ací res no. Vale. Bueno. Fa un parell de setmanes publicaves, a més, me digueres, vais a publicar una cosa sobre Mazón, me digueres. Mazón quiere recuperar a Camps pese a que está siendo juzgado por corrupción. Ho digué ell, Sí. Mazón és una persona al qui no li se coneix un altre ofici que estar sempre a l'ombra i les faldes de sa plana, que és el julivert de totes les salses. A les valencianes i als valencians, tu creus que ja no els importa la corrupció? Que ja no passa factura? Crec que cada volta menys i és algo que no puc entendre. Sí que és veritat que quan l'economia no està bollant, la gent, òbviament, li preocupa molt més. O sigui, si aplega la senyora Lagarde i diu t'apuja els tipus d'interès, tens la hipoteca tipus variable i de pagar 400 passes a pagar 700, pues al final que jo escriga d'un senyor corrupte, pues diu, no, jo el que vull és pagar la meva hipoteca al mes i que no me tiren de ma casa. O la inflació se te dispara, o aplega i tu no pots ficar l'aire condicionat en estiu, estan a 42 graus perquè és que te costa 300 pavos al mes pagar-li al senyor Sánchez Galán, otro santo varón d'esta vida. O sea, pues clar que la gent es preocupa menys de la corrupció. Sí que és veritat que han tingut uns anys molt forts en la corrupció o els tribunals, per a que es feu una idea, són picos i valles. O sigui, per sort no estem sempre en el pico, perquè si no, això seria, vamos, el tercer mundo. Però
Ara estem en el Valle. Vull dir, tots saben qui és Villarejo, ¿no? Crec que no n'hi ha ningú que no sàpiga qui és Villarejo. Nadie está hibernando 7 años, ¿no? 8. Sí. Vale. Entonces, què ha passat? Que tots els obres de Villarejo, totes les primeres declaracions, ja han passat. Ara, les declaracions que n'hi ha, com diguem en periodisme, són pa molt cafeteros. O sea, jo les escric igual, però i ma mare se les llit perquè m'ha parit i no li queda més nassos. O sea, Sí. però no és lo normal. O sea, ara la corrupció està un poc més parada, cuidao, que no quiere decir que no exista, perquè crec que continuen fallant els sistemes de detecció. Fallen molt. I la gent s'oblida. Però el problema quan tu t'oblides de la corrupció és que la corrupció sí que t'afecta. T'afecta que t'aputxen els tipus d'interès? Sí. T'afecta que t'aputxen la factura de la llum? Sí. T'afecta la corrupció? És que demà qualsevol de vosaltres té un ictus i vol anar a un hospital i a què vol metges? En la sanitat pública. Qualsevol que té fills, germans, nebots xicotets, a que tu vols mestres en l'escola pública. Pues tot això se paguen diners públics. I en este santo país valencià, si tot lo que sabem que s'ha furtat, i t'assegure que crec que no sabem la meitat, hòstia, ríete tu del País Vasco i el nivell de vida del País Vasco, viuríem de nassos, tindríem metges, tindríem carreteres, tindríem unes escoles públiques, bueno, no, perquè això s'ho carrega el PP, però bueno, podríem tindre-les, però no podem, per què? Perquè al final la corrupció sí que t'afecta a tu com a persona. Lo que pasa que n'hi ha que saber-ho. Nosaltres se quedem en no, el corrupto que entra por la puerta del juzgado. No, no, ese cabró t'ha furtat els diners. És que això són els teus impostos. Entonces, sí, la gent ara passa més, però se'n recordareu d'ací uns anys. Parlant dels teus impostos, des de tots els que viuen a València, acaba d'entrar ara l'alcalde de València. A sus pies. I... Hasta allí. Venia d'un acte i l'alcalde enfront també té la gran aposta electoral del PP, que és María José Català, que quan va ser consellera va privatitzar una universitat pública per 5,5 milions d'euros i quan la van fer costar 6 vegades més. Hi ha un nou PP o és el PP de tota la vida? Pues jo sí vaig a trencar una llança a favor d'una senyora que se diu Isabel Bonich. No és conya. Mira, Isabel Bonich va tractar de canviar el Partit Popular. Isabel Bonich se tractà de carregar-se tot el que fera olor a corrupció. Isabel Bonich, quan aplegà Teodoro García Egea i Pablo Casado i la feren fora perquè era un espíritu libre des de lo que era el partit, li intentaren donar portes giratòries, donar-li de tot, i els envià a pastar. I se n'anà a sa casa i la tia s'ha pagat un màster durant un any i ara està treballant en l'empresa privada i s'ha buscat ella la feina. Jo creia que anava a haver un canvi radical en el Partit Popular en Isabel Bonich, i ojo que jo precisament no soc susceptible del votant del Partit Popular. I quan se la carreguen i ficaren a María José, que a mi, en el plano personal, és una tia que me cau bé, o sea, vull dir, jo me porto bé en ella, però és una senyora que va ser consellera en el govern més corrupte que ha tingut esta comunitat, hòstia, que és el de Paco Camps, que se mos oblida. Y después ya Mazón, que es como el hijo adoptivo de Eduardo Zaplana, que para mí, presuntamente, porque no quiero querellas, o sea, presuntamente todo el sistema de corrupción que después utilizaron estos señores para robar se creó en la época de Eduardo Zaplana. Todas estas empresas semipúblicas donde la intervención no podía entrar a mirar ni a fiscalizar, con quien se crean, con un señor llamado Eduardo Zaplana. ¿A quién eleva los altares de la política durante su mandato? A Carlos Mazón. Eduardo Zaplana. És Paco Camps qui se'l carrega i per això acaba el tio de president de la Càmera de Comerç en Alacant a 90.000 pavos brutos al any. Oye, no está mal. Yo mañana que me levanto y no los gano. I ara ha tornat de la mano de, vamos, la inteligencia soberana del Partido Popular, Teodoro García Egea. I damunt ara, jo crec que és un... A mi el cinisme, la hipocresia és una cosa que em colpeja molt, em solivienta molt. I ara, este Partit Popular, després de
d'haver signat, vull dir, d'haver-la rebutjat, d'haver-la quasi espentat fora, reivindiquen a Rita Barberà i li volen posar un pont. Què en penses? A mí ningún, y tú sabes, me tengo que contar lo que va a ser a yo. El papers de esta señora es presente yo en la fiscalía. O sea, el tema de taula me el sé un poquito. A mí eso me parece indecente. Mira, yo recordé, yo en la última conversa que tinc amb ella és el dia anterior a morir-se en el Suprem, perquè jo estava en el Suprem, però l'anterior més llarga que jo tinc és, te'n recordes que com un mes antes de morir li enviaren una bala? Vale. I ella estava feta merda, perquè no entenia res. De fet, José María Corbín, el cuñat, actualmente principal imputado dentro del caso Azud, por presuntamente haber amañado sistemáticamente todos los contratos del Ayuntamiento de Valencia, té una... Bueno, a mi me continuen acusant d'haver matat a aquesta senyora. No sé. Quan ella mor, l'entrevista en la COPE i li pregunten que... Perquè, clar, intenten fer això, que si els periodistes d'esquerres, així. I ell té una frase meravellosa que diu: a Rita le han roto el corazón los suyos. Ella tenia el número 3 de carnet del Partit Popular. El primer era Fraga, el segon no tinc el gust, i el tercer era Doña Rita Barberà i Noya. Quan a ella la fan dimitir, tu te'n recordes? O sea, es que n'hi ha que recordar-se, leches. És que després, Pablo Casado, que era vicesecretari en aquelles, que eren tots els vicesecretaris, digueren de tot. Senyora María José Català, que li vol ficar el seu nom a un pont, va votar a favor de la reprovació d'eixa dona en les Corts. Hòstia, és que tu no pots dir ara vindre a reivindicar la figura d'una senyora que l'has fet fora del partit. O sea, que l'has reprovat, macho, que és que l'has reprovat. O sea, que és que podies haver votat que no, si tant com pensaves que no havia fet res. Perquè si jo estic en el teu partit, a tu t'imputen i a mi me fan reprovar-te i jo estic segura de que tu no has comès un delicte, vota sa mare, però jo des de luego no, a favor d'això. Gràcies. Gràcies. Per la part que em toca. Jo ho vaig veure en directe. Ella era senadora, va vindre a una sessió conjunta Congrés-Senat. Allò està fet per a 350 escons, encabir a 100 o 150 senadors. Tens que passar per davant dels teus. I jo vaig veure des de la talalla del meu escó allà dalt, en el galliner, com era capaç de recórrer tot el passillo en gent del PP i no ningú mirar-la ni una sola vegada. Mira, la nit que ella mor, ella, en recordes, era la compareixença de Rajoy en el Senat. I jo estava en el Senat a veure si anava, perquè, clar, era la primera volta que anava Mariano, ella estant en el grup mixte, i, clar, la foto era collonuda. O sea, Rita con los de Bildu i Mariano bajo. O sea, estaven tots allí, aixina. Que no ha anat, clar, perquè la dona no es trobava bé. I una persona del seu partit me diu, és que tu no saps el que està sent això. O sea, en el Senat el Partit Popular té la costum de sempre dinen juntets, tots els del partit, en la banderola de la Comunitat Valenciana a la taula. I s'ha sentat a dinar i s'alçà pràcticament tota la gent. Se quedaren dos. I s'agarraren la bandisseta i se n'anaren a una altra taula. Que a mi això m'ho conta, no, mentira, m'ho conta un senador de Podemos, primer, i jo me'n vaig i li pregunte a uno del PP, dic, això és veritat? I me diu, sí. I jo dic, no, és que de veritat sou de lo que no n'hi ha. Tu i jo compartim moltes coses, la passió per la política, l'addicció a l'actualitat. Jo a les 5:30 avui ja estava pegant-li. Jo no. Jo sí. I sobretot que els dos hem viscut, i tu seguiràs, vivint en un tren entre València i Madrid. 8 anys de Botànic han canviat la imatge dels valencians i les valencianes fora. Tu que vas molt a Madrid. Sí. A veure, el Botànic, és que era... Primer, n'hi ha una part que era molt fàcil, perquè, clar, tu fa 8 anys, València, corruptos! Hòstia, és que tot el món ens coneixia com els corruptes d'Espanya.
Com si el 3% no haguera assistit, los ERE no hubieran existido, Xavi. o la del PNV que li han caigut una interminata d'anys, i això tampoc havia passat. No, corruptes i valencians. Xavi Castillo no s'acabava la feina. Claro, però és que per això, és que no t'ho diu, però igual que guanyi el PP, Bueno, Xavi, tu i jo guanyarem més diners, i això ho tinc clar. Viurem pitjor, però tindrem més feina. Tot així. Però sí, clar que ha canviat la imatge. Tu ara, la gent, tu parles de la Comunitat Valenciana i pots parlar de moltíssimes coses, de la reversió de la sanitat. De fet, n'hi ha xicotetes coses que ha fet el Botànic perquè, bueno, clar, és que tu i jo tenim un problema i és viure a Madrid. Y ese egocentrismo de la M30, o sea, todo lo que se sale de la M30 no existe. Iros a tomar por culo. Hay vida más allá de la M30. Entonces así. Y entonces a mí me da molta rabia. O sea, que es que Ayuso se trenca una ungla, collons, ostras, que paren las rotativas, ni que s'haguera mort el papa, tu. Entonces costa molt ficar el discurs valencià. Jo li estava dient a Baldo, dic, jo espero que te vaig molt bé les eleccions, pero yo me siento como el perrito de él no lo haría en la autopista. O sea, ¿por qué me dejas sola en la...? O sea, esto no es justo. No, anem a veure. Conegueu, o sigui, quants polítics n'hi ha d'una autonomia que hagin aconseguit obrir-se espai en tots i cadascun dels mitjans nacionals per a ficar-li veu als valencians? Prou. Bé, i anem ja acabant. No vull ficar-me tendre. Bueno. No, ara no, que tinc el marit ahí. Ja, vale. Cariño. No. Parla bé de tu i ho certifique. I jo parlo bé de Pepi i ho certifiques tu. Bé. Però lo d'ell té més mèrit, que porta 20 anys aguantant-me. Que ningú sap com. Aquella més. Bueno, acabem. 3 preguntetes. Què li diries en confiança? Ara són respostes directes, curtes. Què li diries en confiança a una persona que creu que tots els polítics són igual de corruptes? Compra't un llibre perquè no tens ni puta idea sobre política. Què li diries a Carlos Mazón? Independízate, que ya va siendo hora. ¿Y a Paco Camps? Pues esta ya li l'ha dit. Creo que te van a absolver. Hòstia. Estic mirant el judici tots els dies. Creo que te van a absolver. I què li diries a Joan Baldoví? Vuelve. A casa, vuelve. Moltíssimes gràcies. Bonico de veres, S'heu posat molt seriós. S'heu posat molt seriós, desde luego. Ha sigut un plaer escoltar-te, Loreto, a tu també. Moltes gràcies. Per favor. A mi m'han dit que en queda? No.